Per aquesta jornada que demostra que hi ha interès per saber quin serà el futur de la recerca a Catalunya, amb, amb aquest futur que tots volem eh, que sigui esponerós i eh, interessant en molts aspectes. Eh, no podia ser d'altra manera que l'Institut ha ofert la, la sala i els seus mitjans per organitzar aquesta reunió. Jo després, quan em toqui, intervindré en la secció que em correspon, i tot just voldria dir doncs, que, que feu servir eh, l'Institut, eh, en mesura naturalment, com a casa vostra i que eh, espero que del resultat d'aquesta jornada surtin eh, els documents i el, el que calgui per encarar aviatment aquest futur de la recerca. Eh, no, no cal que ho digui, ho sabeu perfectament, perquè sou, sou actors en la recerca, eh, segurament és l'àmbit en què ens podem eh, mostrar més orgullosos, de manera que eh, jo gairebé que signaria, eh, després veurem que hi ha molts forats segurament, no? però gairebé que signaria si eh, diguessin el futur de la recerca a Catalunya serà com el present. Eh, amb altres aspectes segurament no podríem dir el mateix, per tant eh, és bo també que, que ens vulguem eh, uh, interrogar sobre com serà aquest futur, malgrat que el present és, és prou, eh, uh, prou bo, com coneixeu. Res més, eh, uh, dono la paraula a la Carme Forcadell, que us adreçarà, que, que és qui ha organitzat eh, uh, en bona mesura no, jo no, eh? l'assemblea eh, uh, i eh, uh, doncs que us dirigeu les paraules. Molt bé. Jo parlaré d'allà perquè no sé... Gràcies. Bon dia. Bé, en primer lloc, vull donar les gràcies als companys i companyes de la sectorial de recerca que són els que han organitzat la jornada i que m'han convidat a mi a assistir. També moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i al seu president per haver acollit aquesta, aquesta jornada. A més a més, ara pensava que el dia que es va presentar públicament la sectorial de recerca, jo també hi era, que va ser a l'Òmnium. Ho recordo perfectament perquè igual que avui hi havia molts savis i moltes sàvies, que ja ho vaig dir, i per tant doncs, a, a mi em fa molt goig estar entre vosaltres perquè realment doncs, sou una, una gent amb una tenacitat i amb una capacitat de treball extraordinària i per tant eh, estic molt contenta de, de poder-hi ser, de poder ser. Avui som a 21 de febrer del 2015. Deuen ser un quart d'onze. Penseu, us demanaria a tots que feu un exercici i penseu tres anys enrere. El 21 de febrer del 2012. Que no sé quin dia de la setmana era, ni tampoc si feia bon temps o feia mal temps, però pensem quin horitzó com a país teníem aquell 21 de febrer. Segurament el nostre horitzó nacional en aquells moments era zero. No teníem horitzó nacional. El juny del 2010, un any i mig abans, el Tribunal Constitucional havia dit que de l'Estatut d'Autonomia res de res, que no érem una nació, que no teníem dret a decidir, teníem un govern autonomista que la màxima expiració que tenia en aquell moment era poder pactar amb l'estat espanyol, poder aconseguir un pacte fiscal que posés fi a l'espoli que estàvem patint. La CUP no estava al Parlament de Catalunya i la segona força política era el Partit dels Socialistes de Catalunya. Tres anys enrere. Tres anys enrere el nostre horitzó nacional, zero. Zero. Ara, tres anys després, som a punt, si ho fem bé, de, de ser el proper estat d'Europa. Tres anys després. I per què us ho dic, això? Doncs us ho dic perquè amb tres anys hem aconseguit una fita extraordinària. Jo crec que no tenim encara prou perspectiva històrica per adonar-nos de tot el que hem fet. No la tenim. És impossible poder avaluar i poder valorar tot el que hem fet en aquests tres anys fins que no passi un temps i ho podem avaluar, mirar, jutjar, perquè realment és extraordinari el que hem fet. Nosaltres hem posat Catalunya al món. Ningú no la coneixia, Catalunya. Quan anaves pel món, que vosaltres segurament hi aneu, hi aneu molt, i explicàveu que éreu catalans, ningú, ningú no sabia que era ni on era Catalunya. I sempre acabàvem dient allò de Barcelona i el Barça. I encara deien, sí, sí, un equip espanyol i tu, a sobre. Eh? És a dir, aquesta és la realitat. Ara no, tres anys. Ara no. Tothom sap on és Catalunya. Tothom. Tothom que està informat, evidentment. Eh? Si anem segurament... Algun... Molta gent no ho sap, però a nivell de política, a nivell de països, a nivell d'estats, a nivell d'organitzacions internacionals, ho saben. Perquè nosaltres, en aquests moments, no és tan important el que estem fent com la manera com ho fem. És a dir, és tan important que estem aconseguint la independència de manera absolutament democràtica i pacífica, això és molt important que aconseguim la independència, però també la manera com ho fem, perquè això és un exemple, és un exemple. I a més a més ho fem d'una manera radicalment democràtica, de baix a dalt. Eh? És a dir, nosaltres aconseguirem la independència perquè ho ha volgut la majoria de les classes mitjanes i treballadores d'aquest país. No per quan han volgut les èlits econòmiques ni polítiques, no. Especialment les élits polítiques estan intentant impedir-ho, però ho aconseguirem, perquè per sort, el 27 de setembre, que és el nostre horitzó en aquests moments, aquestes élits tenen el mateix poder que nosaltres, un vot. Per tant, Qu és vull dir, és tan important el que estem fent com la manera que ho estem fent i com ho han pogut aconseguir amb la nostra força, amb la força i l'empenta de la societat catalana, d'una manera col·lectiva. Aquí el que importa és el tots, al país i ho fem d'una manera col·lectiva. Tots, tots ens hem mobilitzat, tots hem sortit al carrer, tots i totes estem il·lusionats. Aquesta empenta que ara tenim, aquesta voluntat que ara tenim, aquesta il·lusió que ara tenim per aconseguir la independència ha de ser la mateixa voluntat, la mateixa empenta i la mateixa força que ha de fer que aquest país que construïm sigui més just, més lliure i més democràtic, perquè per això ho fem. I això és molt important, i vosaltres avui sou aquí perquè tenim precisament aquest horitzó nacional que fa tres anys no teníem. I esteu aquí per discutir, per parlar, per valorar, per proposar de com volem que sigui aquest futur país en un determinat camp que és la recerca. Perquè tenim aquest horitzó nacional. I per tant, què us demano? Que aquesta força, aquesta empenta que hem tingut per arribar on som i que tindrem per aconseguir la independència sigui la mateixa que faci que aquest país també sigui millor, millor en tot i també millor en el vostre camp, tot i que estic d'acord amb el que ha dit el president de l'Institut d'Estudis Catalans, que déu nhi si fos com el present, malgrat els minsos recursos que tenim. I per acabar us voldria dir una cosa tots els col·lectius sempre es posen com a exemple un país ideal, un país com, com els agradaria que fos el seu. Mireu, jo estic en el camp de, de l'educació i a mi sempre m'he posat d'exemple dos països, que són Dinamarca i Finlàndia. Dinamarca abans més, i us explicaré per què. Dinamarca m'agrada molt, a part de pel tema de l'educació, m'agrada molt perquè és el país menys corrupte del món. En els rànquings de corrupció sempre surt el número 1. Però ara, després de les últimes eleccions europees, també us he de confessar que no m'agrada tant perquè van guanyar molt, van treure molts diputats als partits diguéssim racistes o xenòfobes o una mica feixistes. I això ja no m'agrada tant, eh? Us he de confessar. Però realment amb el tema d'educació de, i amb el tema de corrupció doncs està en el rànquing eh, dalt de tot. I en el tema, però de fet, per als educadors el tema estrella, o que ens agrada molt, el país que ens agrada molt és Finlàndia. Per què ens agrada Finlàndia? Perquè Finlàndia és un país que sempre, en les proves PISA o en les proves que es fan en el món de l'educació, sempre trau sempre és dels primers països del món. És a dir, té un èxit escolar molt, molt elevat. I Finlàndia era un país que fa quatre dies era un país que no coneixia ningú, era un país gris, era un país amb una renda per càpita molt baixa, era un país que vivia a l'ombra de l'antiga la, de Unió Soviètica, però en canvi, amb un curt termini de temps, va fer un canvi molt espectacular i s'ha convertit en un país modern, en un país exemplar, en un país que tothom coneix i que a la gent li agradaria anar. I això com ho ha fet? Doncs mireu, ho ha fet de moltes maneres, però ho ha fet especialment en dos. De dues maneres, invertint en educació i en recerca. I això ho hem vist. El binomi aquest, educació i recerca, sempre va junt. Quan tu inverteixes com a país molt en educació i en recerca, el país millora. Millora el benestar de les persones. Millora la renda per càpita millorar la qualitat de vida, que és això el que volem, perquè per això volem la independència. Per tant, jo crec que en educació per nosaltres el model és Finlàndia. Jo crec que en recerca el model tenim la immensa sort que jo crec que el model és bastant, bastant Catalunya. I d'això ens n'hem de sentir tots molt orgullosos. Per què? Perquè tenim com he dit abans, molt savis i moltes sàvies, persones molt i molt i molt capacitades, persones que ho podeu fer molt bé i que amb una mica més de recursos doncs segur que seríem capdavanters perquè ara ja ho som en algunes coses. Avui us vull animar a que realment discutiu, decidiu, proposeu, parleu com us agradaria com us agradaria que fos la recerca en la futura república catalana. I la societat ja ens en encarregarem que en aquesta futura república s'inverteixi molt en educació i en recerca. Moltes gràcies. Bon. Per acabar la, aquesta introducció, i abans de començar la primera taula rodona, tot i que ja és l'hora, algunes qüestions tècniques molt ràpidament. Bé, a part de donar-vos les gràcies per haver vingut a l'Institut per haver-nos acollit, eh, hi ha una qüestió que probablement ja heu vist, tots heu vist el programa, heu vist la presentació que fèiem en el programa, per tant no cal parlar ne gaire del per què estem fent això, volem fer una espècie de, de síntesi de les nostres idees i les nostres discussions per a, a arribar a, a, a fer-ho a mans dels que han de decidir com s'ha d'organitzar el futur estat, Això és el que esperem. I de fet, fa, la nostra sectorial va començar ja fa mesos a fer una sèrie de presentacions i per centres de recerca, explicant quina és la situació de la recerca a Catalunya, com veiem que podíem ser perfectament capaços de funcionar i tenir un paper important en la comunitat internacional, però ràpidament la gent ens deia sí, sí, això està molt bé, tots ho sabem, però i el futur què? Com ho muntarem? Com ho organitzarem? Com funcionarà? I llavors, i com això ho hem de fer entre tots, doncs fem-ho, fem-ho. I per tant aquesta és la primera d'aquestes accions de cara a intentar posar conjuntament totes les nostres idees i les nostres propostes. Bé, en quant a l'organització d'aquesta jornada d'avui, hi ha en aquesta sèrie de taules rodones que heu vist en el programa hi ha un moment que hi ha una pausa per cafè, hem fet portar un cafè i llavors resulta que també posarem una guardioleta per si algú vol deixar alguna cosa perquè si no entre els organitzadors ens tocarà rascar força la butxaca. A l'hora de dinar ja us vam passar un mail, hi ha molts llocs per aquí a prop i alguns especialment indicats perquè són grans, per tant, la gent que s'escampi com vulgui, però procureu evidentment ser a l'hora una altra vegada aquí. Aleshores, a la tarda ens queda una de les taules rodones i després una cosa que n'hem dit, l'espai de participació dels assistents. El que volem és, és que aquí la gent pugui, tothom, se senti partícip i tothom se senti que ha vingut aquí no només a escoltar. Això com ho farem? A les taules rodones, per una banda, hi haurà els ponents que els hem demanat que parlin poquet cadascú, després donarem la paraula a tots els assistents, qui vulgui intervenir, qui vulgui preguntar, qui vulgui comentar, qui vulgui fer alguna proposta, però amb la restricció de ser molt breus, molt precisos, que ningú s'animi, i és segur que molts d'entre nosaltres ens agrada escoltar-nos a nosaltres mateixos, intentarem màxim, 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 dos minuts cadascú, prou. Després, he dit, tenim aquests, aquest espai que hem dit de participació durant una estona en el qual us hem passat a tots, primer per mail i després en la carpeta que heu rebut, uns exercicis, uns exercicis en els quals estan destinats a que cadascú manifesti la seva opinió sobre diferents aspectes del funcionament, l'organització de la recerca. Això, qui tingui temps que ho ompli i ens ho deixi abans de marxar, qui no, que ho faci després i ens ho enviï, i que ho faci arribar a tothom que li sembli que, que pugui contribuir, perquè estarem estem esperant-ho tot. El resultat de tot plegat és que hi ha d'haver un grup editorial a partir dels relators que hem previst de les diferents sessions, prepararem un document, el farem circular perquè tothom opini, perquè tothom hi contribueixi i al final esperem tenir una cosa que sigui prou concisa, com perquè si la fem a mans dels polítics se l'arribin a llegir, perquè si els enviem una cosa gaire substanciosa diran eh, llavors que s'ho mirin i que entreguin conclusions. Bé, amb tot això doncs acabem la introducció aquesta i passem a la primera taula rodona que és sobre la gestió de la recerca. I com que jo també faig de moderador d'aquesta primera, doncs empalmem. Bé, doncs com us he dit fa un instant, aquesta és la, la primera taula rodona de la jornada d'avui. És sobre la gestió del sistema de recerca, de fet, això us ho havia d'haver dit abans, els temes els hem agrupat en funció d'unes discussions i uns exercicis també de, de concreció que vam fer entre un grup dels que estem aquí, que ens vam convocar en un parell de reunions fa unes setmanes, i hem, temàticament ho hem agrupat i aleshores hem buscat quines podien ser unes persones idònies per parlar-nos sobre això. Cadascú parlarà durant una estona curta, com ja he dit abans, després podrà intervenir i al final doncs, que els de la taula tinguin l'oportunitat d'acabar de dir-hi la seva. En aquesta primera taula rodona ens hem trobat el primer, el primer problema i és que aquí havia de ser el primer ponent s'ha posat malalta, que és la Pilar de Llunda, professora de Lògica i Intel·ligència Artificial i vicerrectora de Recerca de la Universitat Autònoma. Ell havia dit que ens explicaria sobre quins són els principis generals per guiar la, la gestió de la recerca i una sèrie de models que hi ha en diferents països, doncs tot això haurem de demanar que ens ho contribueixi després per escrit perquè ens hem quedat sense. Després tenim en Jaume Miranda, que és el director de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que se centrarà sobretot en com s'hauria d'incloure la recerca a nivell de govern, Després tenim el Francesc Xavier Hernández, que és catedràtic de didàctica de les Ciències Socials de l'Universitat de Barcelona i antic director general de recerca de la Generalitat. Pel que he vist de les notes que enviat, sobretot es focalitzaria sobre com hauria de ser el Sistema Nacional de Recerca. Tenim en Josep Samitier, que és el director de l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, un dels centres cerca que constitueixen una part important de l'estructura de recerca en aquest país que ens parlarà d'altres aspectes com la internacionalització i l'avaluació del sistema, per exemple. I per últim tenim en Germà Bel, que és l'únic que no sé per què s'ha quedat sense cartell, i... però vaja, com que és d'aquests que a vegades surt per la tele, doncs ja tothom, ja tothom sap qui és. És catedràtic de política econòmica a la Universitat de Barcelona, expert en diverses coses com infraestructures, i etcètera, i bé, ens donarà la seva visió i potser ficarà una mica de, de salsa per, per contradir el que hagin dit els altres o alguna cosa així. Bé, doncs res més. Ara jo, com que ens ha fallat la Pilar de Llunda, donaria la paraula d'entrada a en Jaume Miranda. Eh, bon dia a tothom. Eh, molt breument, cinc minuts. Eh, no cal defensar un sistema de ciència i tecnologia tots els països, tots els partits polítics, Eh, totes les organitzacions en tenen, ho verbalitzen, ho posen als, seus programes, però després no es compleix. Eh, una futura república catalana, com a reflexa d'organització de l'estat català, eh, tindria que tenir dins dels diversos criteris que molts dels ponents i altres persones han aportat a l'organització, eh, tindria que eh, complir moltes coses. Però no només em voldria sotrellar una. Eh, Tindria que haver-hi un gabinet de ciència i tecnologia, un ministeri. Això significa que <tindria>, tindria que existir. No tindria que ser una prioritat de segon nivell. Qui no està a la taula del Consell de Ministres no existeix. No és veritat, tal com ho dic, però és una segona prioritat. En aquest moment, ni els estats que, que, que són capdavanters a Europa tenen gabinets de ciència, en el gabinet de del Consell de Ministres tenen un ministeri, un ministre, algú que defensa, algú que se senta a la taula i defensa una multiplicitat de coses. Dues. Una, existir. Existir en termes d'oportunitat. Es mantaria sols un cas concret, molt sintèticament. En termes d'espai, nosaltres, que en termes d'aeronàutica vam perdre les oportunitats industrials al segle XX, que a principis del segle XX eh, construíem els millors motors de d'aviació eh, de, eh, del sud d'Europa, eh, Elizal d'Espano Suïssa. Això a la segona part del segle XX, les inversions industrials van anar a altres llocs quan es van prendre les decisions polítiques. En termes d'espai, tenim oportunitat. No tenim una agència catalana de l'espai. Aquest membre del gabinet futur tindria que identificar oportunitats perquè els trens que no tinguem que perdre no els perdem. Un aspecte. Segon aspecte, tindria que defensar la participació en el PIB. Tothom entén, s'ha dit, que tenim un sistema prou eh, performant, però aquest sistema li manca, li manca fuel, li manquen recursos. No sols econòmics, lògics, primer que econòmics, però també econòmics. La participació en el PIB té que ser clara, el 2% del PIB té que ser un objectiu. Concretant, són 4.000 milions d'euros. Aquí tenim que arribar-hi. Però això no hi arribarem si no som prioritaris. I per ser prioritaris tenim que estar dins dels dins dels de que defensen les prioritats, que són exactament nosaltres, però els nostres representants directes, sectorials, això significa seure a la taula del Consell de Ministres. Bé, això són els cinc minuts que tinc i que he volgut utilitzar sintetitzant-ho amb un punt concret, específic i que té una importància estratègica, al meu parer, fonamental. Gràcies. Moltes gràcies. Ha tan... <tots> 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 doncs ha sigut tan sintètic que jo ho mirava, han sigut només tres minuts, eh? però ha que... dit ben bé el que havia de dir. Exactament, és que la resta és literatura, diguem. Perfecte. Ara passem la paraula a Francesc Xavier Hernández. Bé, bon dia. Agrair a l'Assemblea, doncs, a, a, a l'esforç per treballar amb aquest aspecte tan important. Eh, anirem directe perquè... Els... Sí, si encara hi hagi dos minuts més de marge. Aquest és un país petit i cal tenir mm, tenir-ho eh, tenir present. El... Efectivament, hem d'anar cap a estructures importants, però el problema és com arribem i com les dissenyem. No? Particularment, el que jo seria partidari de seguir una estratègia del que en Popper diria enginyeria fragmentària en comptes d'una estratègia holística utòpica. L'estratègia holística utòpica consistiria en definir un model en abstracte i anar intentant avançar cap a ell. Eh, sempre quan vas avançant cap a un model que has definit prèviament i que desconeixes, doncs, eh, en fi, les, les desviacions poden ser importants. Mentre que incidir sobre allò que tenim i millorar-ho i optimitzar optimitzar-ho crec que seria el més oportú, tot i que el canvi de conjuntura política doncs, eh, afavorirà també aquests canvis, però cal que no es desestabilitzi res. Eh? Per tant, els, eh, hem d'incidir sobre els actors que tenim en joc, que serien les univers... el camp de la recerca, en aquests moments, que seria d'una banda les universitats, després tindríem la anem a dir-li la galàxia d'instituts i centres de recerca potenciats per la, per la Generalitat i per departaments de la Generalitat que en general formen, funcionen a base de fundacions i consorcis i que eh, de manera afortunada o desafortunada segons els casos doncs poden estar vinculats a, a, a universitats. Després tindríem el tercer bloc, hem dit universitats, hem dit la galàxia d'instituts i centres de recerca i tecnològics de la Generalitat, tindríem tot l'entorn del CSIC, importantíssim, tot l'entorn dels hospitals que tenen una projecció quant a la dimensió clínica molt important i finalment tot el bloc de la de recerca vinculada a les empreses privades que és eh important, però eh, diguem-ne que poc connectat amb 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 amb, amb la rest amb la resta de l'univers, no? Per tant, es tractaria de veure com organitzem aquests aquests paquets, aquests sectors i de quina manera, Per això no ho podem fer de manera independent del model Eh, econòmic i de sectors estratègics en els quals se'ls vulgui potenciar. Està clar que el desenvolupament en recerca i tecnologia no ha de ser subsidiari de l'entorn econòmic, però també és aconsellable que hi hagi eh, una relació, diguem, eh, per dir-ho d'alguna manera doncs mm, mm, no ens hem de centrar només en els sectors amb els quals la nostra economia sigui competitiva. Eh, tradicionalment s'ha parlat, doncs, eh, o es parla de països, de països i models. Mm, en el nostre cas, el nostre sistema econòmic no té un model que s'hi pugui comparar a Finlàndia, per exemple, ho dic perquè alguns dels nostres eh, polítics que seguien vies eh, holístico-utòpiques sempre estaven amb la història de Finlàndia, que si bé per educació doncs estava bé com a sistema econòmic i sistema de recerca era més que discutible, en el sentit que l'economia finesa fa poc doncs, estava vertebrada per la fusta, Nokia i poca cosa més, a diferència de la catalana, que històrica i tradicionalment des del segle XIX el que ha caracteritzat la nostra personalitat ha estat la diversitat de sectors eh, en els quals s'ha projectat la nostra activitat econòmica i que precisament aquesta ha estat la nostra força. Per tant, el aparent desgavell d'entorns en els quals s'intervé crec que cal entendre'l com un factor de fortalesa més que com un factor de debilitat. En aquest sentit, probablement el nostre model s'assemblaria doncs, eh, més o aniria més o podríem tenir més en compte experiències com la de l'estat d'Israel a l'altre punt de la Mediterrània, més que eh, les experiències aquestes doncs, del nord del nord finlandès en el sentit que nosaltres som forts en sectors tan diversos com puguin ser el sanitari, farmacèutic, que per descomptat té, té força, tot i que la, la indústria nostra no estigui proporcionada eh, a, als esforços o a les, les, les conquestes que s'han fet a recerca, el sector alimentari, el sector mecànic, les químiques, l'energia, el tèxtil, sense oblidar també alguns aspectes eh, importants eh, des del punt de vista econòmic, com el que serien les indústries turístiques i les indústries culturals, en el qual el desert en quant a recerca és enorme. Eh? La nostra, aquest país no té política cultural. Eh, Fixeu-vos que encara estem, a, eh, eh, estem subsidiaris de l'obra de la Mancomunitat. Ens estem reunint a l'Institut d'Estudis Catalans eh, i, per tant, l'herència doncs, de, de principis del segle XX encara és la que mana perquè després doncs, realment ha hagut, ha hagut, eh, ha hagut poca cosa. Eh? I, per tant, no hi ha política cultural, es paguen doncs, també anys de, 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 pujolisme amb aquest aspecte, eh, que han estat molt, molt negatius amb aquest aspecte, i tampoc hi ha recerca en el camp doncs, de, doncs, de la cultura, el qual és dramàtic per a aquest país, perquè precisament els entorns culturals són una indústria emergent en el camp del coneixement. Bé, com organitzar eh, tot això? D'entrada, eh, han passat 5 minuts, bueno, m'en queden dos. doncs molt ràpidament, les universitats s'han racional... les universitats s'han re... les universitats s'han de racionalitzar, eh? Eh, crec que tenim masses universitats, no podem anar amb alegries com s'han fet històricament, és a dir, aquest país no pot sostenir el nombre d'universitats públiques que hi ha. s'han de concentrar i s'ha de buscar la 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 el pes de la massa crítica perquè això ajudi a l'excel·lència que se'n perdoni, però no podem anar una altra vegada a fer la Universitat de Vic, eh? Eh, per exemple, que tot el Parlament de Catalunya es va aixecar per aplaudir que teníem Universitat a Vic. Eh? Eh, crec que ha d'haver concentració d'universitats eh? sense que això exclogui que puguin haver doncs, delegacions en, di en, diversos llocs. La galàxia s'ha de, governar, eh, de governar amb mesures la galàxia de centres amb mesures que tendeixin a l'homogenització, en aquest sentit la presència d'una agència nacional de recerca de Catalunya es podria dir l'ANARCA però no sé si quedaria massa bé, eh? però serien les sigles que tal vegada correspondrien seria eh, aquell instrument que podria agrupar les, eh, les, les activitats que han estat fent i crea, que ha estat fent la Fundació Catalana de Recerca que ha estat fent la GAUR i altres instruments i eh, ajudar des de fora i amb una participació important del govern, a posar ordre en, en aquest sector i a la vegada també acabar de vertebrar el sector pel que fa a les universitats, Eh, i pel que fa als altres agents, el CSIC, els hospitals i l'empresa privada. El CSIC és importantíssim, eh? el CSIC és nostre, eh, l'hem pagat, diguem, eh, forma part de, és una part fonamental del nostre sistema de recerca, llavors s'haurà o bé de pactar la continuïtat eh, a dins de l'estat espanyol a partir d'un pacte o un, establir uns períodes de transició a partir del qual doncs, el, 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 el CSIC, eh, amb un procés de desfuncionalització o de realització de la funcionalització, doncs, eh, s'integri plenament amb el sistema català. Com que s'han m'han acabat els minuts, ja no, ja no insistiré més, però sí que crec que el tema territorial també és important. Eh, un país també és un territori. Eh, penseu que eh, Catalunya és també Barcelona. Si estem com estem és perquè Barcelona com a ciutat vol imposar doncs, la seva el, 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 el controlar els seus destins i nosaltres hem de vertebrar un espai doncs, de l'extrem occidental de la Mediterrània. En aquest sentit, eh, potenciar referència a tot el que és la vinculació a l'estat espanyol veurem com queda, crec que seria aconsellable que es mantingués la màxima vinculació possible, tot i que no sé si ens enriquirà excessivament, en el sentit que no estan massa pel davant en moltes coses, però sí amb l'estat francès. Crec que la integració dins del sistema de recerca francès és possible i s'hauria de fer. I Eh, potenciar el triangle montpellier Tolosa de Llenguadoc i Barcelona, amb les seves extensions mm, corresponents a València, Mallorca i fins i tot eh, Saragossa, seria un, una decisió important a eh, tenir present des del punt de vista geoestratègic. I jo crec que aquests són els punts mm, generals. Agència Nacional de Recerca, doncs, per posar ordre eh, i racionalitzar els diferents entorns, els diferents eh, blocs de... de... Bé. Ara donem la paraula a Josep Samitier. Hola, bon dia. quan hem començat tant la Carme com com en Joan Domènec ens han dit que la recerca aquí a Catalunya té, diguéssim, bona bona salut, està, diguéssim, és una de les coses que ens podem sentir orgullosos. Jo jo comparteixo aquesta opinió, és a dir, en els darrers anys, eh, veritablement l'evolució de la recerca en el nostre país ha estat eh, espectacular, amb unes condicions difícils i tot i la situació econòmica que estem, eh, que estem patint, eh, hem assolit amb l'esforç de moltíssima gent de moltíssima gent eh, un paper a nivell eh, internacional en molts àmbits i en molts llocs de vegades que et davant té. Però llavors eh, el que voldria comentar avui serien quatre, quatre punts el primer seria que això és cert, però si ara pensem en el futur, com ens demanaven, hem de pensar si, podem, si això és sostenible i què hem de fer perquè això sigui sostenible i no solament sostenible, sinó poder continuar avançant. I eh, per fer-ho això, la primera qüestió que jo veig és la interrelació dels diferents ens de recerca que tenim. Eh, està clar que la recerca comença i es desenvolupa molt principalment a les universitats i per tant hem de cuidar les universitats, hem de saber com conjugar docència i recerca dins de les universitats. Durant molt de temps eh, la recerca es basava en l'activitat individual, després van començar a parlar de, dels grups de recerca perquè veritablement la recerca requeria una certa estructuració. Durant molts anys no hem tingut estructuració d'ens de recerca, perquè dintre de la universitat tampoc existia, és a dir, es parlava, hi havia els departaments, hi havia les facultats, però tota l'organització universitària, i jo he sigut he càrrecs a la universitat, estava pensada i ideada per donar eh, satisfacció i, i, per, per, per poder donar la docència, però no estava pensada per veritablement estructurar la recerca. A poc a poc, això ha anat passant també dins les universitats, s'han creat estructures de recerca dins les universitats, s'han creat instituts de recerca, com el que ara dirigeixo, s'han creat també altres elements que veritablement ajuden a l'activitat, que evident, la recerca sempre té un component personal, té un component individual, dels, de les millors persones que poden desenvolupar les seves idees, però que si després no sabem estructurar-ho i no sabem lligar-ho, això no acaba, diguéssim, de, de fructificar. I quan mirem països i models, sempre tenim al cap aquells països que tenen llarga tradició d'institucions de recerca, que han passat molts anys, han passat molts governs, molts diferents eh, partits polítics en, aquells, en aquelles entitats, però aquelles entitats han continuat mantenint una línia clara d'activitat de recerca, ja sigui en universitats, ja siguin centres de recerca. I, per tant, com que també som un país petit, una de les coses que hem de fer és com podem lligar. No podem tindre un sistema en el que el nostre sistema de recerca actual que ha donat aquest fruit en aquests moments, veritablement és un sistema encara feble. És un sistema que està poc interconnectat, que ha sigut el fruit de l'esforç d'una voluntat col·lectiva de tirar endavant en molts aspectes, d'una sèrie de mesures que s'han anat posant també sobre la taula, però que ara hem de buscar la manera de com fàcilment entre instituts de recerca, universitats, hospitals, eh, centres eh, privats en alguns casos, etc, pot haver-hi una intercorrelació i una activitat eh, conjunta. Eh, lligant amb això, el segon punt que volia posar sobre la taula és la internacionalització del sistema de recerca. Eh, si pensem en, en Catalunya com a país de futur, hem de pensar que hem d'estar presents en els llocs on es decideix les línies de recerca de futur. Evidentment que la recerca parteix moltes vegades de, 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 la, de, la, de la, de la idea, de la capacitat individual, però hi ha política científica, hi ha decisions estratègiques, hi ha voluntats d'invertir en certs àmbits o de, punta, o de potenciar àmbits, i això es, decideix amb institucions, avui en dia a Europa, amb eh, grans agències, etc, que marquen quines són les, les necessitats, els reptes que té la societat. I, per tant, hem de tindre en aquest país també, al nostre país, la capacitat de poder influir en, aquesta, en, aquests, en aquests àmbits de decisió. I en aquests àmbits, moltes vegades, es, sempre hi ha pànels, sempre hi ha representants a nivell individual, però cal que tinguem també una veu organitzada, una veu estructurada. I una de les coses que tenim al nostre sistema, si l'analitzem, és que som relativament algú deia moltes vegades som un país de moltes capelles molt boniques. Eh? Som un país on el romànic es va fer grans eh, obres d'art a nivell de, de petites esglésies. I en tenim de molt boniques. I potser en recerca també ens passa això. El que no tenim són grans catedrals. I si volem ser un país que també influenciï en les polítiques internacionals, hem de saber construir alguna d'aquestes catedrals que ens ajudi tots col·lectivament, no a nivell individual, sinó a nivell de país, a influir en aquests organismes internacionals i quan la Comissió Europea, quan les grans agències decideixen, ja sigui o a través de les universitats o ja sigui també a nivell dels, sistemes de, dels instituts de recerca, hem d'aconseguir poder entrar-hi. El tercer element que voldria posar sobre la taula és el de la gestió i, i evolució del sistema de recerca. Jo crec que aquí... El triangle fonamental és eh, l'equilibri i el saber l'equilibri, però amb el sentit d'implementar-ho simultàniament, l'autonomia, la coordinació i el rendiment de comptes. Autonomia en el sentit de que eh, la recerca requereix estructures que puguin decidir i puguin treballar lliurement, independentment del dia a dia polític del dia a dia de, dels canvis que pugui haver-hi és a dir, la recerca és sempre una qüestió a mig i llarg termini el més important és que tinguem estructures i que tinguem polítiques consensuades i estables és més important un instrument estable que duri diversos anys, que anem avaluant el seu efecte i a partir d'allí podem rectificar a partir de dades que no el fet de que cada any o cada dos anys introduïm una nova llei, introduïm una nova reforma, i això en alguns àmbits, per exemple en l'àmbit educatiu, ho coneixem, que l'únic que fa és un disbarat. I en l'àmbit universitari això ens ha passat 50.000 vegades amb canvis, recanvis i tornar a canviar models, estructures, etc. Això és el pitjor que pot passar en recerca. És millor un instrument no perfecte però estable, que un instrument que cada dos dies, abans de que sabem com vagi, el canviem. Per tant, el que es deia abans d'una agència, d'una estructura que doni estabilitat. L'altra qüestió és la coordinació, és a dir, s'ha de ser autònom però s'ha de coordinar, no pot ser, tampoc que tots, cadascú anem pel nostre compte. I el tercer gran element és la rendi el rendiment de comptes. Això és una qüestió, i això va lligada al tema de l'avaluació. I hem d'estar acostumats a avaluar per resultats, més que no avaluar per, eh, diguéssim, eh, diguéssim, hem, hem, de ser avaluadors més del post que no del pre. I aquí en aquest país, en general, sempre hem tingut molta cultura del pre. Abans de donar res, abans d'acceptar res, ens ho mirem, ens ho remirem, etc. Però una vegada ho hem donat, moltes vegades, què passa després, quins resultats s'obtenen, com va... Això no tenim tant aquest costum. Hem d'acostumar-nos al revés a ser molt més estrictes i molt més eh, seriosos en l'avaluació post i en funció d'aquesta avaluació post veure com canviem, modifiquem les qüestions. Eh, I d'anar una miqueta al gra, ja, perquè... Ja acabo. En l'últim punt, eh, el que volia dir era de remarcar també el, amb la gestió de la recerca l'efecte de valor estratègic que té pel país i, per tant, evidentment, recerca també va lligat al fet del tant percent del PIB que es destini en, aquest, en, en, aquesta, en, en, aquesta gestió i en aquest valor de la recerca. Si no tenim, eh, i la societat no ens reclama, i els nostres representants no tenen el mandat de que tinguem el mateix tant per cent com es comentava abans, el 2%, etc., com tenen aquests països model que nosaltres volem assemblar, difícilment podrem arribar a tenir resultats sostenibles en el futur. Gràcies. Moltes gràcies. Jo m'atreveixo a fer un suggeriment i és que aquí com que estem per discutir tots plegats potser no cal que anem aplaudint i així és... passarem. S'ha eh, eh, no? S ha, s ha greu <laughs> S'ha greu eh, dir-ho en aquest moment però això no és un congrés d'aquests on... <ríe> <ríe> clar, clar que sí però si no Molt bé, ara l'aplaudirem amb ell però, bé, uh, Feu el que vulgueu Au. Ara, jo tinc que agrair primer a Jordi i a Conxita i als altres que heu estat en organització que haguéssiu intentat ficar un ordre entre els indisciplinats. Jo crec que es nota molt bé la distinció de la taula entre les ciències dures que han estat eh, disciplinats i han enviat les seues notes i la tova, que eh, per dos motius, perquè és tova i perquè per altra banda ser l'últim d'una taula de quatre és una tonteria predir el que diràs perquè ja ho haurem dit abans, gent tan competent per això no es volia enviar, però jo sí que tenia la idea de dir algunes coses, algunes que són diguem independents del que s'ha dit i altres que uh, tindran relació i intentaré, de més, no passar-me els quatre minuts i mig que em queden. Um, primer, sobre governança i la governança del sistema on la major part dels que es a les universitats, jo crec que eh, um, algun dia s'haurà d'interessar la qüestió de la forma d'elecció dels que governen la universitat. Les eleccions no funcionen. A dures penes funcionen per departament entès com a lloc d'ordenació de docència i de representació sindical dels professors. I això són coses que són difícils de discutir, però algun dia s'hauran d'endreçar com s'estableix i es dissenya el govern màxim de les universitats perquè després ja pot hi haver eleccions sindicals o seccions sindicals, una altra cosa que haurà de discutir el país en altres àmbits, si fa eleccions sindicals o seccions sindicals. I això és inescapable perquè sense una bona governança, que era el títol originari de la taula, no poden hi haver moltes de les coses posteriors. Això també té que veure amb la territorialitat. Jo sempre me'n recordo, però avui no he fet... Estan... L'última vegada que vaig mirar Finlàndia i Estats Units, tant Finlàndia com Estats Units tenen més universitats per habitant que Catalunya. Jo no seria tan simple. La qüestió és si tot es poden fer de tot, que és el que no passa ni a Finlàndia ni als Estats Units. La qüestió si tindrem, la coratge, la valentia de distingir entre el col·legi i la universitat, entre aquells que s'especialitzen en docència en un primer grau i aquells que fan grau i recerca i postgraus i per tant introduir flexibilitat i variabilitat interna al sistema, Lo qual ens obliga a fugir de models centralitzats d'anarques, models francesos perquè el model francès voldrà algú que digui el que s'ha de fer, algú que digui com s'ha de fer i que tothom ho faci igual. I això és la mort de la recerca. Tindrem que discutir moltes coses que discutir al país, moltes en molts àmbits, i adoptar, adoptem els models que han sigut cars a Catalunya, no només a Espanya, d'inspiració francesa, d'algú que posa ordre, digui el què i el com, els altres ho segueixen, i el que estigui millor connectat en el poder tingui més oportunitats perquè després d'acabar la gent que està en recerca són persones humanes, el qual no sempre és una redundància. Eh? Després ja acabarem les temes d'avaluació. O si sí, el que fem és deixar que hi hagi ordre, és a dir, organismes de recerca descentralitzats i naturalment enxarxats. Que és com jo crec que funcionen els millors sistemes de recerca, deixant que les decisions se prenguen en els punts que han d'innovar i que gran part de les decisions tinguin les conseqüències corresponents. I això demana poca vinculació amb el poder. Vinculació no és el mateix que influència, igual que influència no és el mateix que impacte. Impacte és tenir veu, influència és que et facin cas, vinculació és tenir un altre teixit d'interessos. Per què? Perquè, com deia abans, els científics són persones humanes i acabarem l'avaluació perquè no em voldria passar els quatre minuts. 20... Ara em deu quedar mig minut, no, Jordi? En això sí que volia ser curós, no, no, no. si més no en el temps. Perquè, mireu, uh, tots som una combinació d'idees i interessos. La gent que fa ciència també, perquè som com els altres. I a mi sempre m'ha fet gràcia quan en avaluació competitiva, avaluar gent que t'interessa en el resultat de l'avaluació. Perquè estic molt d'acord en no avaluar tant procediments i més uh, output. El que passa és que crec que en aquest moment la recerca catalana en això és modèlica. Els que tenim projectes d'Espanya i projectes de Catalunya és que no hi ha comparació en la càrrega burocràtica. No parlaré de càrrega de burocràcia perquè quan se me ve la paraula al camp se m'es comença a sortir ganes de rascar i els de la meva universitat ja em coneixen. Ah, però sí que volia acabar amb de l'avaluació. A mi sempre m'ha fet molta gràcia això de que l'avaluació hagués de ser externa, però avaluen gent que té interessos en aprovar o suspendre l'avaluat perquè és amic de colla o de sector o de, de part de la disciplina. I, I, a més, aquesta tentació és molt forta quan s'estan en àmbits de eh, uh, recursos restringits, amb la qual saps que si un dels que no són molt de la mateixa línia no entra, tu, segurament no estàs demanant perquè si no tindries conflictes d'interès no estaries a Bolona en aquella convocatòria, però els teus pers sí que estan competint. I com són persones humanes, també estan subjectes a incentius. Per tant, jo el que miraria realment és de tenir una agència no d'ordre, sinó d'avaluació. Realment totalment externa que sigués l'encarregada d'avaluar processos competitius. I els PERS podem avaluar allò que no sigui competitiu. Per exemple, trajectòria personal, que el dels sexenis de moment encara no competeix. De moment. I si tenim, estes, si tenim en compte que la gent que està fent recerca també som humans i també tenim incentius i imperfeccions com els humans, entendrem millor que algun sistema realment de situar molt fort algunes decisions són adequats i de no deixar massa decisions a les estructures de govern també són adequats. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs ara, tal com hem dit abans, de qui tingui ganes, que vulgui fer-hi comentaris, a veure, ràpidament, agafarem 4 o 5 i després hi ha temps més. A veure, 1, 2, 3, 4... Ui, ui, espera't. Um, primer, un, entre que és lluny i no hi ha gaire llum, i alguns no el conec, per tant, jo ja dic 1, 2, 3 i després aquí davant 4. Per tant, els del micro potser ho heu vist millor que jo. Estaria bé, si us plau, que digueu qui sou. Soc sí. Jordi Villar, soc vissorretor de recerca i professorat de la Universitat de Vic. Sí. I clar, evidentment, havíem d'aixecar la mà de seguida, sobretot perquè haig de marxar perquè una de les activitats que fem avui és molt interessant, que ja ha començat, i haig de marxar corrents d'aquí mitja hora. Uh, bé, uh, no entrant en el debat, m'agradaria uh, apuntar amb, el, amb les darreres... Uh, comentaris en Germà Bel, eh, jo crec que està molt encertat en un tema important i és bàsicament parlar del principi de subsidiaritat. És a dir, buscar eh, que es prenguin les decisions i s'executin les coses allà on la gent té més capacitat per fer-les. Jo crec que aquí està la clau de tot plegat. jo particularment, ara estic en una universitat petita, però vinc d'altres dues universitats, una de molt gran, una de mitjana i molt avançada, i ara estic en una tercera. He vist totes les situacions possibles, he, he, puc criticar tots els models, eh, el meu actual, els anteriors. Eh, tinc molts companys aquí que són d'aquestes altres universitats. Jo crec que el problema nostre no és justament on hi ha universitats o on es fan coses, sinó quina és la capacitat que té la gent de fer les coses. I un altre punt molt important, com avaluem la qualitat de la recerca que es fa eh, tenint en compte els recursos que s'utilitzen no és el mateix parlar d'una persona que tu n'hi crea, d'una altra persona que està, com molt bé està en quant ara, dedicant el 80% del seu temps a, fer docència i intentant fer una mica de recerca. Jo crec que les avaluacions haurien de començar a pensar també en aquest punt. si tractem bé les persones potser tindrem un sistema de recerca i d'universitats com de manar Hola, bon dia Jo soc en Josep Domingo catedràtic de la Rovira Virgili eh... Premi Crea Acadèmia i membre de la Comissió de de la Recerca de l'ACO, o sigui que alguna cosa avalú. El, jo estic d'acord amb, el, amb el que ha dit en Germà Bel, eh, jo crec que s'hauria d'anar un pas fins i tot més enllà i fer que les estructures de recerca que, que existeixen estiguessin sotmeses constantment eh, o cada període de cinc anys a l'estil anglès amb una certa avaluació que en determinés la subsistència. O sigui, no, no, no crec que es tracti de fer que hi hagi estructures que existeixin per essència i d'altres que se les posin dubte sistemàticament, la cosa s'ha d'avaluar per resultats. Si algú funciona, existeix, si alguna funciona, se'l tanca. I encara que sigui Barcelona, se'l tanca. Jo crec que la cosa hauria d'anar d'aquest estil. Uh, Carles Mancho, de, director de l'Institut de Recerca en Cultures Medievals de la Universitat de Barcelona. Uh, volia afegir una, volia fer un comentari sobre el que ha dit en Josep Samitier del de ser present uh, allà on a uh, unes manes decideixen coses. Eh, perquè em sembla que fins i tot en l'elecció exterior del govern de la Generalitat jo hi veig aquesta mancança, eh, no en el sentit de, que suposo que està previst de ser present a les institucions europees, eh, a Brussel·les, a Estrasburg eh, pel, que fa als, pel que fa als aspectes de recerca allà on es decideixen els pressupostos sinó que eh, crec que hauríem de pensar també en una mena de delegacions de recerca que constel·lessin una mica eh, aquells llocs on potser no es decideix el pressupost però sí que eh, llocs on fa eh, on, eh, on s'estableixen contactes de recerca en aquest sentit eh, hi ha un model francès de missions a a estrangeres jo conec les del meu àmbit Casa de Velázquez, l'Acadèmia de França però segur que eh, també en els, a, en els àmbits de ciències experimentals eh, n'hi ha de formals o d'informals i, eh, i això, per reprendre un comentari d'abans, ja la van comunitat ho va veure. El 1907 una de les primeres decisions que fan és convèncer el govern espanyol per crear l'Acadèmia Espanyola d'Arqueologia a Roma, que després es van quedar ells, eh? però eh, era una organització conjunta. I això em sembla important perquè permet establir una xarxa paral·lela d'investigadors que, eh, i no ho veig, no veig que s'estigui pensant en això, per tant, em sembla que dins de l'estructura també hauríem de contemplar aquest aspecte. Gràcies. Aquí davant, aquí davant. I després allà darrere. Gràcies. Soc en Jaume Piera de l'Institut de Ciències del Mar, del CSIC. Eh, només vull comentar que m'ha agradat força la, el comentari del Josep Samitier sobre el tema de l'estabilitat. Crec que tots estem d'acord que ens necessitem una mena -ne, de visió a més llarg termini del que pot ser un període legislatiu. Però, per altra banda també estic d'acord amb, amb en Germà Bel que potser és interessant el fet de no tenir estructures massa reguladores de tal cap a baix. El, meu dubte és, creieu que en un sistema és més de, de baix cap a dalt poden emergir aquestes, anem a dir, estructures més estables o aquestes polítiques més estables de recerca? Jo crec que seria interessant, no tinc clar si pot ser o no. Perdó, jo el que faria és una paraula més, si contesten alguna cosa els de la taula, penseu abans, no he dit, que a la tarda, després de l'estona aquesta per, per omplir els exercicis aquests, i abans d'arribar al moment de la cloenda on mirarem de fer un resum de tot, tornarem a tenir la possibilitat d'un torn obert de paraules. És a dir, que qui es quedi ara amb les ganes de dir alguna cosa no se senti totalment deixat fora de banda, sinó que hi podrem tornar després. Mireu a veure si encara una o dues... Sí, com jo, jo ja tinc el micròfon. Que bé. <laughs> Um, he de ser breu Soc la Mònica Roca, directora d'una empresa de recerca catalana uh, amb el sector espacial treballem fonamentalment amb l'Agència Espacial Europea i el que voldria portar damunt uh, uh, de debat és el paper de les empreses dins de la recerca s'ha parlat sobretot d'universitats, evidentment vull dir, no hi ha cap dubte amb això i em sembla que han estat en Francesc Gervi Hernández que ha puntuat ha, ha fet un punt que la recerca vinculada a les empreses privades però llavors has dit alguna cosa així com que diu que és que és important però que desconnectat de la resta de l'univers. I jo precisament voldria contradir-te, perquè penso que si alguna cosa tenen, poden aportar les empreses en l'àmbit de la recerca és precisament la connexió amb l'univers. Penso que la recerca aplicada, té, el, o sigui, el món empresarial té molt d'espai en la recerca aplicada, potser fins i tot més que la universitat, perquè precisament està... És que no sé per què se m'acopla, no? Doncs perquè precisament penso que pot estar una mica més a prop de la recerca aplicada o de l'usuari final d'aquesta recerca. Evidentment la universitat ha de seguir tenint el seu paper, això no hi ha cap dubte, però penso que és important portar a debat el paper de les empreses en el món de la recerca. Gràcies. Bé, ara... Perdó. Ara el que faria és tornar a la veu als de la taula, qui vulgui comentar, qui vulgui dir una cosa, ja són quasi bé les 11, que és quan toca la segona taula rodona. Vosaltres mateixos... jo sí. Però... Uh, jo per complir 5 minuts m'havia deixat el meu punt 3 que connecta perfectament amb el que s'acaba de dir ara que era fomentar les, la interacció entre la recerca i el sistema econòmic català que té, eh, té dificultats administratives, dificultats acter, eh, organitzatives i dificultats conceptuals i també dificultats anímiques i esotèriques perquè sembla com una prostitució. No? Eh, jo precisament quan se parla d'estructures estables no sé si s'està parlant de capacitats organitzatives o recursos perquè entenc que les diferències són substantives en funció de tipus de àrees i de tipus de mitjans necessaris per fer les accions de recerca. Però jo, per suposat, sí que coneixo sistemes descentralitzats i atomitzats que generen estructures estables, el que passa que quasi mai ho aconsegueixen sense implicació privada. Però, com deia Dirdry McCloskey, si som, i aquí n'acabo, uh, uh, si som tan llestos perquè no som rics. A veure, sí. algun altre? Sí, sí. Uh, amb aquella qüestió que s'ha comentat sobre uh, creació d'estructures i a la vegada diguéssim que, que les decisions es prenguin en els llocs, completament d'acord i era una mica el binomi de les tres que presentava d'autonomia i coordinació. Uh, si voleu, poso un exemple. Uh, tenim instituts de recerca associats als hospitals a la, a la xarxa catalana. En tots els hospitals uh, o en quasi tots hi ha càncer cardio, neuro, etc. Perfecte, és a dir, és lògic que on estiguin els professionals, on s'estigui fent l'activitat, on estiguin els pacients, pugui haver-hi una estructura de recerca associada. Però també entendria i proposaria que en el meu país de futur hi hagués un programa global coordinat de càncer, un global de neuro o un global que, que agrupés això. I això no vol dir un, un institut nacional del càncer que veritablement digui què s'ha de fer. No. El que vol dir és que veritablement tinguem clar què s'està fent en cada un dels llocs i mirem de trobar les polítiques conjuntes. Això és aquest equilibri entre autonomia i coordinació. Molt bé, moltes gràcies. Aleshores, ara el que farem serà passar a la segona taula rodona, que per la temàtica està molt, molt, molt enganxada aquesta. Aquesta era de gestió, la que toca ara és d'estructures. Gràcies.